Hola. Aquí tens les teves claus, ja no les necessitaré més. Ei, què et passa? Cliff, ja n'estic farta de tu. T'estimes la Suellen? Molt bé, vés-te'n amb ella. La meva associació amb ell podria perjudicar la Harwood, oi? Tot depèn de quina mena d'associació sigui. Té el 25% de la meva companyia. No m'agradaria ser a la pell del JR si l'enganxa el Departament de Justícia. Us impediran continuar totes les vostres operacions. T'asseguro que ni tan sols m'havia passat pel cap. Faré el que calgui perquè no destrueixis l'ego.